Abans de començar la roda de premsa, deixarem uns moments de cortesia. Abans de començar la roda de premsa, el propi Leo Messi vol dirigir-vos unes paraules i després començaríem amb aquest torn de preguntes, que seria una per mitjà, dieu el vostre nom i el mitjà al qual representeu. I després...